Molt bon dia. En marxa en aquesta hora el recinte firal de Montjuïc, el Mobile World Congress, el congrés més important del món de la telefonia mòbil. Es calcula que el congrés desplaçarà a Barcelona unes 65.000 persones i més de 1.400 empreses del sector. El congrés durarà fins dijous. Marxem, doncs, per saber com ha estat aquesta arrencada d'aquest congrés. Jordi Aguilera, molt bon dia. Hola, bon dia. Doncs fa poca estona s'ha donat el tret de sortida d'aquest congrés i podem dir que ja comencen a caure les novetats, novetats que veurem al llarg d'aquests dies, però que us podem començar a explicar. La primera, Nokia, una de les grans marques del sector, que durant els últims anys no havien estat directament en el congrés, havien fet actes paral·lels, doncs bé, s'han decidit a tornar i ho han volgut fer per la porta grossa, presentant moltes novetats i sobretot començant el que pot ser una guerra de cara al futur més immediat, una guerra de preus que en aquest cas beneficiarà els consumidors. I és que els smartphones, els telèfons mòbils intel·ligents, cada vegada seran més barats. N'han presentat un de low cost, de gamma baixa, per sota dels 100 euros, però fins i tot els Lumia, que estan considerats el millor que té en el mercat aquesta marca, també estan baixant molt de preu. Es podrien situar cap als 200 euros o fins i tot menys. I coincidint amb això, i potser seria l'explicació d'aptinuació, i és que estem aquí, en aquest pavelló, i tenim aquí a la Míriam amb nosaltres. Hola, Míriam. Bon dia. Bon dia. Què tal el congrés de moment? Molt bé, hi ha molta gent, molt de públic internacional, i això doncs, porta molt de treball. I vosaltres què és el que presenteu? És un cable, simplement, però un cable que fa moltes coses. Fa moltes coses. És el cable MQL i el que fa és que connecta el que és el telèfon a la pantalla de televisió. Llavors, mentre tu estàs carregant el teu telèfon, tu pots accedir a tot el que està dintre del teu telèfon. És a dir, si tu estàs al sofà i vols veure una pel·lícula, un vídeo, o vols veure fotografies, tu tens amb el control, amb el mando de la televisió, tu pots veure tot el que tens al mòbil. Què vols treballar? No necessites el portàtil. Pots amb el mòbil treballar. Què vols... Jugar també, per exemple? Sí, per exemple. És a dir, tot el que tens accés amb el mòbil, amb una pantalla gran, en aquest cas petita perquè la portes al damunt, bueno, però clar, podria ser una pantalla gegantina, sí, de 42 polzades o més. És a dir, tu agafes això, veus, i com si fos un joystick, tu vas jugant, veus, i es va movent i ho tens tota la pantalla. De cara a jocs com els jocs de cotxes, inclús pots posar-lo a un volant, i bueno, és en alta definició i bueno, és bastant divertit veure tots els jocs i les aplicacions que tens al telèfon en una pantalla gran, molt més còmoda i, sobretot, mentre el teu mòbil va carregant. Per tant, mai et queda sense bateria. Amb qualsevol tipus de mòbil funciona? En tots els Androids. Molt bé, gràcies, Míriam. Gràcies. Que vagi molt bé aquest congrés. Doncs això, des de petits cables que ens poden ajudar a fer més fàcil la nostra relació amb els mòbils, fins a grans novetats, aquestes seran les línies que marcaran aquest congrés que ha començat fa poquetes hores.